Les dependències de serveis socials i les de la policia local de Cardedeu, actualment ubicades a l'antiga fàbrica de Can Borràs, es van inaugurar fa un parell d'anys. Les obres de rehabilitació i reforma de l'edifici van dur-se a terme amb el finançament del POSC, el Pla Únic d'Obres i Serveis. Aquesta subvenció la va atorgar la Generalitat a l'Ajuntament de Cardedeu el 2008, amb un valor total de 650.000 euros, a cobrar en 4 anualitats. L'última, però, d'un valor de 150.000 euros i que correspon al 2012, encara no ha arribat. Són 150.000 euros que tenim pendents, que fa més d'un any que els hauríem d'haver cobrat. És greu, però evidentment hi ha ajuntaments que tenen situacions molt més greus, perquè n'hi ha que se'ls deuen quantitats importants. Ens va dir l'altre dia el Consell de Governs Locals, la vicepresidenta, la senyora Joana Ortega, ens va dir que abans de final d'any ella compta haver pagat els 600 milions d'euros que deu a tots els ajuntaments catalans. Esperem que sigui així. Calamanda Vila diu que és diferent quan es tracta de cobraments dubtosos i que a més ha anat molt bé que la Diputació hagi realitzat els pagaments que tenia pendents. Però en aquest cas és un cobrament segur. Aleshores, doncs, aviam, la Diputació ens va tirar cables importants als ajuntaments de la província de Barcelona, ens ha avançat diners dels que se'ns devien. Segons l'alcaldessa de Cardedeu, el veritable problema dels ajuntaments són els 45 milions que cada dia van a Madrid i no tornen.